tarda a tothom. He de reconèixer que quan en Llorenç em va comentar ara fa uns dies que molt probablement vindríeu al voltant de 90-100 persones, doncs em va impressionar. De totes maneres, capgirant una miqueta aquesta por inicial, doncs penso que el fet que siguem colla avui aquí també ens permetrà que després en la part final de debat això sigui encara més ric i com que parlàvem també amb en Llorenç ara quan hem arribat, que segurament sou persones amb itineraris professionals i amb experiència professional en diferents àmbits, des de la psicopedagogia, logopèdia, treball en centres ordinaris específics, en CREDEX, etc., doncs que segur que això encara ens proporcionarà més possibilitats d'enriquir el debat. Si bé es tracta de fer un seminari centrat sobretot en l'exposició d'un cas, jo li vaig comentar a en Llorenç que em semblava important no entrar directament en el cas, sinó fer algunes pinzellades en relació al tema de l'autisme. Molt probablement tots vosaltres ja coneixeu des de la vostra experiència, la vostra formació, però crec que és important situar algunes idees inicials, algunes reflexions al voltant de l'autisme, per d'alguna manera que això pugui servir per després justificar el que pugui ser l'enfocament del treball amb el cas que jo he portat aquí avui. Aleshores, i seguint el que he previst en quant al guió, bàsicament es tractaria de fer això, aquestes reflexions inicials al voltant de l'autisme. Després també volia fer alguns comentaris en relació al que és el tema de la valoració d'un nen amb aquest trastorn del desenvolupament i especialment centrat en el tema del llenguatge i la comunicació, per situar-nos després en el que seria la presentació d'un cas. I ho faré fent una descripció, un recorregut pel que hagi estat la història personal i educativa especialment d'aquest nen i després exposar-vos el que és l'enfocament del treball. I llavors deixarem una part de l'estona que tenim avui per compartir amb vosaltres reflexions al voltant d'aquest cas i de tot el que té a veure amb l'enfocament del treball en relació a la comunicació i llenguatge amb nens amb problemàtica d'autisme. Agraeixo a Llorenç la presentació que ha fet. Volia subratllar justament això, la possibilitat que m'ha donat el fet de poder treballar des de fa ja una colla d'anys en el context d'un centre d'educació especial a Sant Boi, amb nens amb problemàtica de psicosi i autisme, i per una altra el fet que també treballo a la Universitat Oberta de Catalunya, això em permet la docència i la lectura per poder donar aquesta qualitat que és del tot necessària en la docència, la formació continuada en relació al tema de l'autisme. Molt bé, sense més preàmbuls, iniciem aquest recorregut en aquesta primera part d'algunes idees, algunes qüestions generals en relació a l'autisme. Se'm sent bé des d'allà darrere? Sí? Molt bé. Si bé no aniran apareixent totes les idees que jo transmeti en la meva exposició oral, però sí que algunes qüestions m'interessava subratllar-les a partir de la solemnitat que acostuma a portar un PowerPoint. Llegiré un parell o tres de qüestions i després m'esplaiaré més en anar ampliant algunes idees. Volia, en tot cas, això, subratllar aquestes idees inicials. L'autisme és un trastorn que es manifesta al voltant entre els 6 mesos i els 3 anys i que afecta de manera global el desenvolupament del nen. Un nen amb aquesta problemàtica presenta grans dificultats per iniciar-se en la vida social i per educar-se i assolir una vida autònoma. M'agradaria, ni que sigui a títol d'una certa provocació amb això, plantejar que l'autisme no és un desordre ni un caos que cal organitzar. És un ordre trastornat, un ordre molt particular i amb una lògica que se'ns presenta d'entrada com un enigma. Dic això perquè és molt important, després ho aniré concretant tant en aquesta reflexió inicial com després en la presentació del cas,
el treball amb nens amb autisme hauria d'estar orientat no tant en la idea d'una reeducació, d'un voler interpretar tot allò que li succeeix a un nen, sinó plantejar-nos aquest enigma, aquesta multiplicitat d'interrogants que ens porta sempre un nen autista en el dia a dia, i a partir d'aquí construir algunes hipòtesis d'allò que li succeeix i veure com podem treballar amb ells. La gravetat de l'autisme afecta el nen i també la seva família. És, per tant, molt important que puguem reflexionar sobre el que és el treball amb el nen en el context d'institució i també del que serà l'acompanyament als seus pares. Quan parlem d'un model d'atenció, voldria fer referència a la importància d'una atenció global i interdisciplinària. Quan dic interdisciplinària em refereixo a la participació de professionals de diferents disciplines que, amb aquesta diversitat de mirades, poden permetre construir, enriquir el treball en relació a un nen. I això a partir d'un abordatge institucional des del qual puguem atendre, insisteixo, tant el nen com a la seva família. El recorregut que pugui fer un nen amb problemàtica d'autisme pren diferents opcions. A l'actualitat, i des de fa molts anys, la xarxa d'atenció precoç està molt desenvolupada i això permet que, tan aviat com es pugui identificar, detectar que ens trobem davant d'un nen amb autisme, pugui ser atès dins d'aquesta xarxa. Hi haurà nens, doncs, que són atesos als serveis d'atenció precoç i que paral·lelament puguin estar escolaritzats en escoles bressol, en guarderies. Sovint, en finalitzar aquesta primera etapa, aquests nens poden estar escolaritzats en escoles ordinàries, en les UCEs, en la xarxa d'UCEs dins de les escoles ordinàries, o bé en centres d'educació especialitzades. I en alguns casos, també són nens que podran realitzar el conjunt de l'escolaritat obligatòria dins de la xarxa ordinària. Davant d'un nen amb autisme, insisteixo, sorgeixen molts interrogants. I un d'aquests interrogants es refereix justament a les seves possibilitats educatives. Una primera pregunta que ens podem fer és fins a quin punt és possible educar un nen amb autisme? O bé, quin enfocament i quin caràcter ha de tenir l'avaluació? Avaluar per a què? Com hem de plantejar l'avaluació de llenguatge en el cas d'un nen amb autisme? Hem de tenir en compte que es tracta de nens amb situacions particulars molt difícils, molt complexes, i que el trastorn ha aparegut a la primera infància, per la qual cosa la incidència en el conjunt de les àrees del desenvolupament és molt evident. La problemàtica d'aquests nens, ho he comentat, incideix tant en la seva vida escolar com en la seva vida social. I en aquest context cal subratllar les dificultats que té el nen autista per accedir al llenguatge i les dificultats que això comporta per accedir a la simbolització. Per tant, en alguns casos, no estar en el món simbòlic pressuposa també un hàndicap a l'hora de pensar com educar un nen que no ha accedit al món simbòlic. Ara bé, faig una afirmació de calat ja d'un bon començament, i és que sabem que hi ha molts casos de nens autistes que no parlen, però bé, que un nen no parli no significa, no vol dir que no es comuniqui. Això ho veurem després en altres moments d'aquest seminari. I bé, una de les qüestions més evidents en el treball amb els alumnes amb autisme és que es tracta de nens que no ens escolten, o que aparentment no ens escolten, que es defensen de les nostres paraules i de la veu dels altres. I aquesta situació ens ha de portar a la reflexió com a professionals en relació a quin ha de ser el nostre lloc al seu costat. Vull fer referència aquí a un exemple d'una nena petiteta de 5 anys, en el centre on jo treballo, que quan l'educador que porta l'activitat de música arriba per fer aquesta activitat, és una nena que es tapa les oïdes.
i va tota l'estona amb les oïdes tapades amb els seus dos dits. Aquesta és una situació que no només és en aquesta activitat de música, sinó en altres moments també. Una vegada començat l'activitat, ella dona voltes, s'allunya, s'apropa a l'educador, que potser ha portat una guitarra, que potser aquell dia porta un aparell per escoltar algunes cançons, etc. I després d'un primer temps pot ser que aquesta nena tingui una posició més relaxada i fins i tot pugui estar al voltant d'aquella activitat. Com ha de ser, doncs, per tant, aquest acompanyament? I, en aquest sentit, quin ha de ser el lloc que hem de donar nosaltres a la paraula? Perquè nosaltres ens ocupem d'ells, els atenem al llarg del dia i de la setmana en el context de la institució. Però com ha de ser aquest acompanyament? Què és allò que els podem dir i com els ho hem de dir? Una qüestió que em sembla força important, nosaltres en el context de l'equip de la institució on treballo ho hem reflexionat sovint, que és col·locar-se al costat d'un nen amb autisme en el lloc del no saber. Poso aquest no saber entre cometes, en el sentit de, justament això, la posició inversa seria la de qui ja ho coneix tot i sap per què actua, per què fa determinades coses d'una manera també determinada. Una altra possible estratègia és la de la triangulació. Dos professionals poden parlar en relació al nen, fer comentaris en relació al que es pot fer i no parlar-li directament a ell. Després, quan veiem el cas concret, podem retornar a aquesta idea. Bé, els nens amb autisme se'ns presenten, segur que les persones que hi treballeu, això és molt evident, estan sempre molt ocupats. Estan molt ocupats amb el treball que porten diàriament, amb aquells objectes que ja porten de casa, amb aquells que troben a la institució quan arriben, en el dia a dia. Alguns exemples d'objectes, d'elements que són força habituals. Sí, un iPad, un iPhone 3 o 4, sí. Recordo el cas d'una nena que arriba cada matí amb aquest enginy electrònic. Sembla ser que ja no utilitzat a casa i en el qual ella es passa bona part de la primera hora del matí passant fotografies del context familiar. Un EPI, un nen que trenca trossets de paper, podíem trobar desenes d'exemples. Com treballar amb el seu treball? Com començar a treballar amb allò que ens porten cada dia en la seva motxilla? I bé, hem de treballar amb la seva ocupació, amb els seus objectes, em sembla una bona manera de denominar-ho, els seus objectes privilegiats, aquells que troben o incorporen quan arriben, i fer convergir aquests treballs i transformar-los en propostes col·lectives. Això esdevé una tasca complexa, sobretot quan estem parlant d'una institució on hi ha diferents nens amb aquesta realitat i aquestes necessitats. Sovint cal adoptar decisions sobre la utilització dels objectes o la separació dels objectes del nen. I aquestes decisions generen dificultats i han d'estar presidides sempre per un criteri de flexibilitat. Si bé és cert que no tot és possible i no tot pot ser consentit, doncs perquè en una institució hi ha uns límits, hi ha qüestions que també s'han de poder manifestar. Per exemple, el fet que un nen vulgui treure's les sabates i els mitjons habitualment o que s'enfili damunt d'una taula són qüestions que s'han de poder conèixer per què succeeixen, parlar-les i, en tot cas, veure com es pot situar tot això en el dia a dia. Hi ha nens que no es poden desvincular dels seus objectes privilegiats. Per exemple, un tros de drap enrotllat. Segur que coneixeu nens que porten durant tot el dia un drap, un cordill, un material que rodola, una pilota. Recordo el cas també d'un noi que anava sempre amb una pilota i la feia rebotar. Era un gran expert en fer rebotar la pilota a les cantonades de les parets amb el terra, dels marges de les conduccions de la calefacció. Qualsevol cantonada era un lloc en el que ell estava contínuament fent rebotar la pilota i era un gran expert, no la perdia mai.
Però això requereix tot un treball de comprensió del cas i de poder conèixer el significat d'aquests objectes privilegiats. Perquè tot aquest treball del nen autista li serveix per ordenar el seu món, allò que no està construït. I l'objectiu és que sempre tot estigui al seu lloc, que no hi hagi sorpreses. A propòsit del cas d'aquest ninot, l'Epi, hi ha un nen que cada dia quan arriba a la seva aula el primer que fa és col·locar una sèrie de petits contes, dic una sèrie, vol dir 2, 3 contes, que acostumen a ser del personatge aquest del Pocoyo, oberts o damunt la taula o a terra, però en una posició determinada i per una pàgina determinada, alhora que obre l'ordinador i se'n va a una animació que pertany a un programa educatiu que es diu Le Poisson Rouge, no sé si el coneixeu, i que, bé, en tot cas és una escena en la qual hi ha mitjans de transport, un tractor, una furgoneta, un vaixell, un avió, i està de forma continuada clicant damunt d'aquests mitjans de transport que desapareixen per una banda de la pantalla i tornen a aparèixer per l'altra. Alhora que el seu Epi té una possibilitat d'acció de les dues mans a partir de la qual sonen unes frases fetes. Si algun dia això es trenca, no és possible, algú li treu els contes del lloc que estaven, o bé un altre nen interfereix en la seva activitat amb aquest nino o l'ordinador, aquest nen pot entrar en una crisi de difícil després resituació. Bé, però a vegades el propi objecte ens serveix per començar a plantejar una tasca educativa. I aquest objecte llavors es pot incloure com un element de treball en l'activitat. En algunes ocasions un objecte pot fer sèrie amb d'altres i constituir una cadena a partir de la qual llavors el nen pugui ser capaç d'ampliar el seu repertori. Vull posar aquí un exemple preciós de fa uns mesos en el que un nen de 5 anys va començar a interessar-se a partir d'un viatge familiar, és una família d'un país centreamericà, doncs a partir del seu viatge, el viatge de les seves dues germanes al país d'origen, ell va començar a interessar-se per construir una maqueta amb monuments del món. El desencadenant d'això va ser tant el viatge com el fet que ell va portar un dia una joguina de casa que era una bola del món que es podia accionar i en el lloc on s'aturava un petit dial que hi havia, llavors se sentia una veu en off que parlava del monument que es trobava en aquell país, amb una d'aquestes veus robòtiques. Aleshores ell va començar a interessar-se per construir amb plastilina aquests monuments, que van ser el Taj Mahal, l'Òpera de Sydney, la Torre de Pisa, les piràmides d'Egipte o el desert del Sàhara. I ja ens tens els professionals fent autèntics esforços per buscar fotografies d'aquests materials i realment entre el nen i nosaltres vam fer una molt bona maqueta. Però és un treball que ell va desenvolupar durant 2 mesos pràcticament, un treball que el va portar també a poder començar a dir coses, a anomenar aquests monuments i a partir de que va començar a construir la maqueta també va demanar fotocòpies dels monuments que a partir de la xarxa internet li vàrem poder fer. I bé, això va permetre, i aquest és el punt que voldria destacar, que el professional es pogués situar com a partener del seu treball, que li donés lloc al professional, un nen que estava sempre aïllat amb les seves coses, amb els seus objectes, va donar entrada al professional com a partener de la seva construcció de la maqueta. I a més li va també afavorir que ell pogués començar a interessar-se per alguna cosa i alhora parlar d'allò. Llavors veiem la demanda associada a un interès concret que sorgeix del propi nen i l'acompanyament del professional podia permetre un treball de construcció. Sabem que sense el lloc de l'altre un subjecte no es pot anar constituint com a tal, i aquest altre és la persona, però és el llenguatge també, és el món del simbòlic.
El llenguatge permet la creació de simbolització i alhora la producció de satisfacció, en tant que el llenguatge està articulat al desig. Però atenció, perquè en el cas dels nens amb autisme, la paraula no té el vel de la simbolització, la paraula apareix nua. I té la dimensió pròpiament del gaudi, no està pensada per a conversar, no és una paraula adreçada a l'altre. Això és fonamental, poder-ho situar en relació a l'autisme. Perquè l'altre sovint el pot desregular, el nen amb autisme. I aquest és l'origen de tots els seus intents per protegir-se, tapant-se les oïdes, aïllant-se en un raconet, entrant en crisi. És una defensa que ell pot construir a partir dels objectes que té o bé a partir del propi cos. Per tant, jo diria, a tall una mica de resum d'aquestes qüestions, que és molt important entendre el comportament del nen autista abans de pretendre eliminar aquests comportaments o bé transformar-los. Perquè insisteixo en una cosa que he dit al començament de tot, les respostes i accions d'un nen amb autisme segueix sempre una lògica interna, que és el que caldrà anar intentant comprendre. Per tant, com a professionals que acompanyen aquest treball, ens interessa sobretot conèixer la lògica que hi pugui haver implícita en l'ús dels objectes o en la manera d'estar d'un nen. Per exemple, en el cas d'un altre nen que sempre portava animalets de peluix, la possibilitat de començar a anomenar-los, per tant d'entrar en el camp de la paraula, li va permetre elaborar dibuixos que més endavant aquesta situació va evolucionar cap a un autèntic treball d'investigació en el sentit de conèixer el món dels animals. I ara és un noi que els coneix tots, els classifica, elabora murals, pot llegir petita informació en revistes o en textos il·lustrats al voltant d'aquesta temàtica. I això és una qüestió que el té molt ocupat i que li ha permès també posicionar-se d'una manera més relaxada i alhora accedir a altres propostes. Doncs bé, a partir d'aquest procés de simbolització que suposa el llenguatge, es fa evident la possibilitat de fer vincle amb els altres, que poden ser els professionals, però també els altres nens. I aquest vincle afavorirà el llaç social i farà alhora possible el treball educatiu. Per tant, en el nen amb autisme, subratllo, no hem d'introduir significació, perquè la seva producció, allò que va fent continuadament, ja està dotada de significat. El seu és un treball d'invenció, d'un cert bricolatge. I és aquí on els límits poden trobar un alleujament, justament en la inversió que realitza a partir d'aquest treball d'inversió. Per tant, en el nostre acompanyament hem d'intentar introduir la confiança, no presentar-nos com a invasius, que el nen pugui sentir-se relaxat al nostre costat. Es tracta, insisteixo, de fer un semblant d'un altre que no ho sap tot d'ell. Bé, una vegada fetes aquestes reflexions inicials, voldria aturar-me més concretament en el que és la valoració de les característiques, necessitats dels nens amb autisme i més concretament de l'àmbit del llenguatge i la comunicació. Sabem justament que alguns dels símptomes més comuns a les persones amb autisme són les alteracions en el llenguatge. Això pot suposar una absència total de llenguatge o, per exemple, un xerroteig del tot inintel·ligible. Hi ha persones que tenen llenguatge colàlic, tant repeteixen allò que l'altre diu o que escolten en programes de la televisió, en vídeos, etc. I bé, com us deia, el nen amb autisme es protegeix del llenguatge de l'altre, de la veu, fins i tot de la mirada dels altres. La valoració, per tant, de les necessitats d'un nen amb autisme ha de suposar sobretot un procés que suposi
un vincle entre la persona que valora, el professional i el nen. I convé entendre aquesta valoració en termes ja d'un primer intent, d'una oportunitat de promoure la relació amb ell, comunicar-se, tractar-lo, ja que la valoració pot suposar, per què no, un inici de l'acompanyament, d'una acollida. Us comentaré algunes idees inicials sobre la valoració. En primer lloc, que la valoració ha d'articular una visió global del nen i que inclogui la seva particularitat. Quins són els símptomes? Quina és la singularitat d'aquell nen? I ha de tenir molt present les característiques d'un nen o d'un adolescent. Sobretot, la valoració s'ha d'orientar vers paràmetres d'ordre qualitatiu i en aquest sentit l'observació del nen, l'acompanyament, són dues estratègies que ens poden ser molt valuoses. I, en quart lloc, la valoració no l'hauríem de concebre com l'intent de resposta a la necessitat de solucions. Valorar les característiques i necessitats d'un nen amb autisme requereix d'un temps. No podem plantejar-nos la idea que en una sessió d'una hora, en un context molt específic, d'un despatx, no. Caldrà estar amb aquest nen, conviure i acompanyar-lo i anar coneixent quina és la seva realitat. Hem de tenir present en primer lloc que la valoració ens hauria de portar informació de les habilitats funcionals. Sabem que es tracta de nens amb disharmonies evolutives, amb dissociacions funcionals importants, nens que poden ser molt competents, molt hàbils en determinades destreses, per exemple, amb el material manipulatiu, la construcció de puzzles, i en canvi tenir moltes dificultats en relació justament a l'àrea del llenguatge, la comunicació. O fins i tot, dins de l'àmbit del llenguatge, tenir una fonètica i una possibilitat, diguem-ne, morfosintàctiques conservades, però, en canvi, realment el llenguatge no ser, efectivament, un llenguatge comunicatiu, que planteja la idea d'entrar en la conversa. En segon lloc, la valoració hauria d'incloure, insisteixo, una estimació qualitativa de les possibilitats, de les capacitats del nen amb autisme. Atès que és un trastorn greu del desenvolupament, això comporta una distorsió de les pautes de desenvolupament normal del nen. Per aquesta raó és important, vaig reiterant una vegada i una altra, poder comprendre i intentar entendre quina és la lògica subjacent a aquest desenvolupament. El desenvolupament del nen autista no és absurd, encara que sigui diferent. I en aquest sentit ens caldrà poder utilitzar estratègies, recursos que ens puguin permetre també donar-li eines a un nen per poder facilitar la comunicació. Posem per cas, en el moment que un nen comença a accedir al llenguatge, té més interès, comença a manifestar els seus interessos i necessitats, potser no poder tenir els instruments per poder canalitzar aquests interessos i necessitats pot comportar que comencin a sorgir situacions de crisi, rebequeries, etc. Un exemple, es veu bé? És una miqueta deficitària aquesta fotografia. Davant d'una situació en què un nen s'interessa per determinades animacions, en estones en les que ell pot fer ús de l'ordinador, temps lliure, o fins i tot mentre altres nens estan fent altres tasques, un nen que no és capaç d'accedir a l'ordinador per poder accedir als programes a les animacions que més li agraden, li podem proporcionar fotografies del que sabem que puguin ser els seus interessos, de forma que ell pugui, en un petit plafó, assenyalar o bé arrencar, si està enganxat amb velcro, la fotografia d'aquella animació que més li interessa. En un altre cas, quan el nen té més opcions per poder entrar en el que és
la lògica de l'ordinador, podríem proporcionar-li 2 o més fotografies relacionades, en aquest cas, amb cançons que li agraden, i això li permetria a ell utilitzar ja el ratolí i poder clicar damunt la cançó que en aquell moment vol escoltar i escoltar-la amb uns auriculars, potser, per no interferir els altres, o bé amb l'altaveu baix. En aquests moments que ja tenim altres recursos tecnològics, com poden ser les tauletes, si bé per algun nen l'ús del ratolí pot ser complex, el fet de poder tenir aquesta mateixa estratègia amb una tauleta, pel simple fet de prémer amb el dit, ja suposa també poder accedir fàcilment a allò que vol. En tercer lloc, caldria valorar no només la situació, les característiques i necessitats del nen, sinó també el context en el qual està. I en aquest sentit sabem que hi ha una dependència important entre les condicions, la presència de determinades conductes de comunicació o d'altre tipus, o fins i tot situacions d'autoagressió o d'heteroagressió que tenen a veure amb el context, amb allò que està succeint. Us he fet abans l'exemple del nen que tenia tots els materials molt obsessivament situats en determinats llocs de l'aula. Podríem trobar diferents exemples. Una altra qüestió important també és que una habilitat que s'hagi pogut generar en el context de l'aula, potser aquell nen no la pot generalitzar a altres contextos, com el familiar o en altres llocs simplement diferents de l'aula. Llavors hem de veure com podem afavorir també que això sigui possible. Per tant, hauríem de valorar també quines oportunitats reals té un nen de poder accedir a allò que li interessa, de poder treballar, participar en determinades activitats o simplement de comunicar-se. Recordo que en un curs que vàrem fer, un curs telemàtic en el Departament d'Ensenyament sobre l'autisme, una de les propostes que vam fer a les persones que participaven en aquell curs, totes elles mestres en context d'escola ordinària, bàsicament infantil, primària, però també n'hi havia de secundària, els vàrem proposar que, perquè molts d'aquests estudiants que participaven al curs tenien o havien tingut el cas d'un nen amb autisme en el seu grup o coneixien algun cas a la seva escola. I els vàrem proposar com una de les tasques a fer, ja dic, insisteixo, era un curs telemàtic, que elaboressin un horari hipervinculat. Coneixeu? Seria plantejar quines activitats es podrien incloure en l'horari setmanal d'un grup perquè per a aquell alumne amb problemàtica d'autisme es pogués plantejar una alternativa a través de l'ordinador en una activitat que es creia, o una sèrie d'activitats durant la setmana, que es pogués creure que no eren adequades per a ell, de forma que mentre el conjunt dels alumnes del grup estés fent una activitat concreta amb el professor o professora, a aquest nen se li pogués proporcionar una proposta diferent a través de l'ordinador i a través d'aquesta estratègia molt interessant de l'horari hipervinculat. És un exemple, podríem estar-hi d'acord, no? Bé, veieu, hi hauria en aquest cas alternatives a activitats com pugui ser de matemàtica, de llengua catalana, de llengua castellana, etc. Simplement clicant sobre l'activitat que està anunciada, aquell nen podria accedir paral·lelament al moment, al temps en què els seus companys estan fent una altra activitat que s'ha cregut que per ell no era adequada, podria accedir a aquesta activitat. Seguim. La valoració dels nens amb autisme s'hauria de fonamentar, és una cosa que he anunciat abans, en el procés d'observació. Cal partir del fet de poder compartir amb ell, establir una relació lúdica, exempta d'ansietat, no plantejar la idea de valoracions intuïtives,
de proves psicomètriques. La millor estratègia és això, l'observació, l'acompanyament, estar amb ell, compartir situacions i a partir d'aquí anar coneixent la seva realitat i anar identificant quines són les seves possibilitats, les seves dificultats en relació a als diferents àmbits del desenvolupament. I en darrer lloc, bé, doncs, insistir una miqueta en aquestes mateixes idees, per poder conèixer el nen, la persona amb autisme, s'hi ha d'interactuar. En aquest sentit, jo introduiria aquí conceptes com el de convivència, el d'acompanyament, acompanyar el nen autista. Recordo la primera vegada que va venir un nen acompanyat a la seva família, que el vam conèixer, parlo d'un nen llavors de 3-4 anys, un nen que agafava les fulles que hi havia a l'espai de jardí, se les posava a la boca, se les menjava, anava amb una sèrie de cordills. Era realment molt difícil començar a interaccionar amb aquell nen. Vam dedicar-hi tota una sèrie de sessions de treball per anar coneixent, anar interaccionant amb ell, perquè ens pogués donar també una mica de lloc i així poder identificar les necessitats bàsiques en aquell primer període. A tall de sinopsi de tots aquests aspectes, utilitzo sovint aquesta figura. Em refereixo a que per poder conèixer una persona amb autisme, en aquest cas un nen, estem centrats en l'etapa escolar, serà important la interacció entre aquests tres elements. Per una banda, la ciència, i quan dic la ciència em refereixo cadascú de nosaltres tenim un itinerari professional, tenim un bagatge, hem fet una formació en la psicologia, la psicopedagogia, el magisteri, logopèdia, etc. Però també necessitem l'experiència, tenir aquest recorregut professional pròpiament en el context d'una institució, una escola ordinària, una UC, una institució determinada. I això és el que ens anirà proporcionant també els elements de reflexió, però sobretot la idea de la convivència. I aquí jo hi posaria elements molt i molt importants com són el saber ser i el saber estar al costat d'un nen amb autisme. La intersecció entre aquests tres elements és el que ens pot proporcionar, diguéssim, el bagatge per poder anar avançant en el que és poder donar resposta a aquests interrogants que ens plantegen el dia a dia un nen. I, si més no, també la importància del treball en equip. El treball en equip com a fonamental per a poder respondre a les necessitats de diferent tipus d'un nen amb autisme, educatives, però també sociosanitàries. Molt bé, un parell d'idees que voldria també llegir a tall de conclusió sobre tota aquesta primera part. El nen, ja que parlem de la valoració, el nen autista no és la suma d'una sèrie de signes que cal quantificar, és sobretot una persona, un subjecte que es presenta d'una manera determinada. I volia també dir les paraules d'un psiquiatre psicoanalista francès que en unes jornades aquí a Barcelona fa uns anys va comentar a propòsit del que era el posicionament en relació a segons quin tipus d'avaluació, que entre allò que es pot constatar a partir de les escales d'avaluació i el que està relacionat amb la història de cadascú, d'un nen, d'una persona, sempre hi ha una pèrdua, i en aquest sentit poder justament validar el que és això, el coneixement de la persona, del nen en aquest cas amb autisme, a partir d'altres possibles estratègies, com puguin ser l'observació, l'acompanyament, etc. Bé, entraríem, una vegada fet aquest plantejament inicial, en el que seria l'exposició del cas. I bé, vaig estar pensant força en quin cas portar aquí, i en aquest sentit vaig pensar que podia ser interessant ser fins i tot una mica provocador en el sentit simplement, de portar, això és un seminari sobre les dificultats en el llenguatge, tot el llenguatge i dificultats en l'aprenentatge. I bé, doncs, he portat el cas d'un nen que no parla, que no es comunica a través de la parla. N'hi direm Kevin, un nen de 7 anys, que és el segon fill d'una parella de mitjana edat, de 43 i 40 anys.
És un nen que assisteix al CEDIAP, el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, i sabem, per la informació que recollim de les entrevistes, dels informes que consten en el CEDIAP, que no hi ha cap referència a una possible problemàtica de la mare o del fetus durant l'embaràs. Per tant, no hi ha constància de cap incidència neurològica ni de salut durant aquest període. En Kevin comença a caminar als 13 mesos i els pares no destaquen cap anomalia, cap dificultat en relació al desenvolupament psicomotriu, ni tampoc problemes de salut durant els primers mesos. No hi ha constància, per tant, de problemàtica neurològica. Ara bé, l'aspecte que els crea els primers signes d'alerta és que en Kevin no parla. Recorden l'altre fill, el fill més gran, doncs com va començar a parlar, i això els fa començar a tenir els primers interrogants. Es comunica, això sí, assenyalant i fent crits i sons guturals que varien d'intensitat. I expliquen que a vegades aquests crits se'ls fan molt insuportables, són crits molt forts. És un familiar, en aquest cas un germà de la mare, que els anima a adreçar-se al seu pediatre i consultar sobre aquests elements estranys que han començat a constatar en el seu fill. I aquest professional, el pediatre, és alhora qui els deriva al CEDIAP. El primer diagnòstic d'autisme, ells, la família, el rep un cop ja és al CEDIAP. És un nen que s'escolaritza a una escola bressol i d'aquell període sabem que no interacciona amb els altres nens, que la seva activitat preferida consisteix en fer gargots en un full, d'un nen que bàsicament vol estar sol i amb els seus materials, sense compartir res amb els altres nens. Rebutja sortir a l'espai de pati i si alguna vegada ho ha fet és per contemplar amb total astorament el caminet que fan les formigues seguint les juntes de les rajoles del pati. I aquesta és una actitud d'abstracció molt important per a aquest nen, que el té captivat. I és l'única cosa per la qual ell accedeix a sortir a l'espai de pati de l'escola bressol. Quan finalitza l'etapa de l'escola bressol, des de l'EAP de la població, es planteja la incorporació, l'escolarització en un centre d'educació especialitzada. I en el dictamen, el que és el document que elabora l'EAP, en el qual es justifica les necessitats d'un nen i la decisió sobre la incorporació en un centre específic, es planteja la importància que aquest nen pugui estar atès en el context d'un grup reduït, amb una atenció individualitzada i que permeti incidir en el conjunt de les seves necessitats. D'aquest dictamen recullo alguns aspectes. Això, que realitza sons guturals i crits per demanar objectes concrets o per expressar els seus interessos. No mira els ulls de la persona que li parla, això és també força habitual en els nens amb autisme, i en general és molt obsessiu amb tot. Quan la tutora de l'escola bressol explica un conte o canta, es queda molt quiet, sense pràcticament moure's. Sap, això sí, força coses, coneix els números, es comença a interessar molt pels números, que comença a escriure en un full. I coneix també alguns noms dels companys de l'escola bressol. Ara bé, té molta por d'equivocar-se i es frustra si alguna qüestió de la seva producció no surt bé. No accedeix tampoc a les propostes que es fa per al grup i això només vol dibuixar gargots o números en un full. O bé mirar seqüències d'aquest personatge al Super Mario o altres animacions a l'ordinador. Per exemple, del que és aquesta plana, l'Edu 365 del departament, hi ha una animació, com us ho explicaria, en el que sota l'epígraf dels aliments es pot clicar sobre diferents fotografies d'aliments i apareix una petita animació d'un avi que porta un postre a la seva neta, d'un nen que s'està menjant uns fideus, d'uns nens que van a buscar uns gelats, no sé si la coneixeu. Llavors, aquest nen
també repeteix reiteradament aquestes animacions. Quan acaba una, se'n va una altra, i una altra, i una altra. El seu temps, bàsicament, consisteix en això, en fer gargots, fer números en un full o bé les animacions en l'ordinador. Té control d'esfínters, però no fa demandes, es dirigeix sol al lavabo. A l'hora de plantejar l'enfocament del treball amb aquest nen, les primeres qüestions que ens plantegem és quines són les necessitats i alhora les condicions més significatives que té, com s'ha de construir el context educatiu, l'aula, els espais en els que ell estigui per poder acollir-lo i per plantejar una resposta adequada, i també quines són les seves prioritats. La ubicació es planteja en un grup de 5 nens, d'edats semblants i de característiques i necessitats, tot i que en el món de l'autisme això és ben difícil, plantejar que són nens amb característiques i necessitats semblants. Les prioritats se situen en relació a l'autonomia i la comunicació i també es parteix molt de la seva particularitat, de la particularitat d'allò que sabem d'ell, d'aquestes característiques que he descrit. Es tenen molt present quins són els seus interessos, els objectes, els materials i la forma d'estar en el grup. I en aquest punt cal destacar que l'atenció és molt dispersa i que està molt focalitzada en interessos restringits. A les primeres entrevistes, els pares expliquen, a part d'insistir en la qüestió que els preocupa molt, la qüestió dels sons, d'aquests crits que fa, i diuen que és un nen molt pulcre, que és molt obsessiu amb les qüestions del vestit, que només una petita taca en qualsevol part de la roba fa que de seguida se la tregui i vulgui canviar-se i haver-se de posar-se una altra roba. El pare explica en una de les primeres entrevistes que ell es donarà temps fins als 10 o 11 anys perquè el seu nen parli. Hi ha una primera declaració de que, bé, si bé ells han anat situant bé el fet que es comuniqui a través d'aquests sons, d'aquests crits, hi ha per part del pare una expectativa en què el nen parlarà i que es dona de temps fins a aquesta franja d'edat. Tinguem-ho present en quant al relat de la família. L'alimentació, no n'he parlat, també constitueix un dels aspectes, diguem-ne, delicats en aquest nen, perquè té un repertori molt reduït d'aliments. I a l'escola bressol no podia menjar, només volia menjar a casa i davant de l'ordinador. Aquest nen només consent a menjar davant de l'ordinador i, insisteixo, un repertori molt reduït d'aliments. I amb una seqüència concreta, a més a més. Els pares expliquen amb preocupació que no poden anar en altres contextos que no sigui el de casa i que això ha coaccionat, d'alguna manera, la seva vida social, ja que el seu fill és molt intolerant i després d'un primer moment, en situacions com poden ser al supermercat, estar amb uns amics en algun lloc, anar pel carrer, ell fa rebequeries amb escenes de crits que són molt complexes, davant de les quals han de claudicar, la qual cosa ha anat portant que amb el temps ells haguessin restringit molt la seva vida social. Bé, doncs aleshores, feta aquesta descripció del cas, us explicaria ara com ha estat l'enfocament del treball amb ell, sobretot situat en relació al tema del llenguatge i la comunicació. Com us deia, les primeres preguntes que ens podríem fer serien quines són les necessitats i alhora les condicions més significatives d'aquest nen, d'en Kevin. Per una altra banda, com construir l'espai, el context que l'hagi d'acollir. I per una altra banda, quines poden ser les prioritats en el primer temps de treball, en el projecte de treball per ell. Qüestions que ens podem plantejar
en relació a aquest nen a l'hora de fer aquest enfocament global de la intervenció. En primer lloc, la importància d'una organització flexible. Organització flexible en quant a l'agrupament dels nens, també dels propis professionals, dels espais, dels recursos, dels temps. Això en determinats contextos, potser l'escola ordinària no és tan fàcil. En aquest sentit, ja justament l'EAP fa una proposta d'escolarització en un centre específic, en el sentit que un grup reduït, amb aquesta flexibilitat de l'atenció, pugui contribuir a incidir en les necessitats globals del nen. De totes maneres, volia comentar, la rigidesa en la forma de resposta podria incrementar, en aquest cas, la seva inflexibilitat. I en aquest sentit, valia la pena plantejar una flexibilitat que permetés a ell també posicionar-se d'una manera, diguem-ne, favorable en relació als altres nens, als professionals, als materials, les propostes. En aquest mateix sentit, era important també la flexibilització de la metodologia. En aquest sentit, poder proposar diferents espais del centre, combinar una atenció més individualitzada, intentant, però, articular les propostes que se li adrecessin a ell, de forma que pogués vincular-se al grup, sabent les dificultats que tenia i la tendència a l'aïllament. Sabem que el seu ritme de treball, però també el dels altres nens, és discontinu, que hi ha moments de menys disposició, de dificultats. Aleshores, doncs, calia crear recorreguts que permetessin ajustar les formes de resposta a la particularitat de cada nen, no només d'en Kevin. Insistint en que el treball no s'havia d'adreçar a una reeducació, a un tractament, a que el nen aprengués sinó a poder conèixer-la, a poder enfocar la pràctica educativa en aquest primer temps, a poder estar al seu costat i que ell pogués donar lloc també als professionals i a les propostes. Per tant, doncs, calia conèixer la realitat i la particularitat d'en Kevin, en definitiva, la seva singularitat, i sobretot a poder escoltar-lo i a donar-li un lloc. En castellà hi ha una diferenciació semàntica interessant entre dar un lugar i tener un lugar i tener un sitio. En català no hi seria. Em refereixo a la importància. No és el mateix tener un sitio, un pot ser el primer, pot estar en un lloc concret. Quan dic donar-li un lloc, dar-li un lugar, a diferència de dar-li un sitio, és un lloc simbòlic, que tingués un lloc per als professionals, pels altres nens, tenir un lloc a la institució, en definitiva. I aquest era un repte molt important, perquè tinguem present també aquesta idea que en Kevin no parlés, no parli, i això no volia dir que no es comuniqui. Però, en aquest sentit, calia tenir molta cura del llenguatge que utilitzem nosaltres amb ell. Com l'utilitzem, com ens dirigim a ell. Ho he comentat abans a propòsit de la presentació inicial de l'enfocament del treball de la comunicació i el llenguatge. I en aquest sentit, volia comentar-vos algunes estratègies que podíem considerar a l'hora de comunicar-los amb en Kevin. Per una banda, això, la parla una mica despersonalitzada, evitant dirigir-nos directament a ell. No és el mateix dir-li, Kevin, mira, podem fer això, que dir, en Kevin voldria fer això. No està dirigit, no va directament al nen, parlar en tercera persona. Segur que és una estratègia que les persones que hi treballeu utilitzeu. Per una altra banda, també, la modulació de la cadència entre la parla, els silencis, és molt important no estar contínuament parlant els professionals, no invadir-los amb el nostre llenguatge. A vegades, quan ve un alumne de pràctiques d'alguna formació al centre, sempre comentem, amb insistència, sobretot, no parlar-los molt. Davant del seu silenci no cal, no es tracta d'invadir nosaltres l'espai de comunicació.
Per una altra banda, a vegades la ironia també pot ser una estratègia interessant. La ironia en el sentit més ampli, intentar evitar ser solemnes en la comunicació amb un nen amb autisme. La ironia, d'alguna manera, el to aquest desenfadat relativitza la certesa de pensament, l'imperatiu del llenguatge. I per una altra banda, doncs, els sistemes de comunicació alternatius, augmentatius. Lamento que les fotos no són de gaire qualitat, clàssics com poden ser, o van ser en aquell primer temps, col·locar les activitats diàries a partir dels símbols de l'SPC, del Sistema Pictogràfic de Comunicació, acompanyat de la paraula escrita, perquè veurem que la paraula escrita per a aquest nen, a diferència del que és la parla, és molt important. De la mateixa manera que es pot referenciar el calendari d'activitats, podria ser un altre clàssic, el del què menjarem avui. I combinant el que és els símbols, les fotografies en aquest cas, amb la paraula escrita. I bé, finalment, la conclusió de totes aquestes idees inicials, de tots aquests elements, és la confluència de les propostes, de les prioritats en l'elaboració del pla individualitzat. Per la gent que, si no esteu en el món de l'educació, l'educació especial, del treball amb alumnes amb necessitats educatives especials, el pla individualitzat és el document que cal elaborar, que s'elabora en relació a un nen amb necessitats educatives especials, un alumne amb necessitats educatives especials, en el qual hi ha diferents parts i en el qual cal, en primer lloc, identificar les necessitats, característiques i necessitats, i el segon bloc, més important, seria l'establiment de les prioritats educatives. Jo he portat això i algunes referències en el sentit que de plantejar com es va, diguéssim, enfocar el treball, sobretot, no us llegiré tot el pla individualitzat de l'alumne, això seria molt llarg, però sí en relació a les prioritats en l'àmbit de la comunicació i el llenguatge, ja que és el que avui ens ocupa aquí. Es va diferenciar en aquest pla individualitzat 5 grans blocs. Per una banda, estratègies i recursos per a la comunicació, per una altra, la comprensió i expressió oral. Sí, la comprensió i expressió oral, sí. La comprensió i expressió escrita, la interacció i l'expressió d'emocions, sentiments i necessitats. Abans de començar, he fet una petita pràctica aquí. El que succeeix és que, evidentment, ara aquests quadres, és molt possible que a partir de la tercera fila ja no pugueu llegir res, que és el que acostuma a passar quan la lletra és molt petitona. En tot cas, pel que fa al bloc aquest d'estratègies i recursos per a la comunicació, em sembla important donar prioritat, no us ho llegiré tot, sinó algunes qüestions que em sembla important, el que és demostrar atenció, poder incidir com un dels objectius en que ell pogués estar més atent a les persones, als professionals, quan li parlen, esforçar-se per escoltar les explicacions de l'adult, escoltar també els professionals o altres nens, en situacions com poden ser activitats de música o de joc, etc. Pel que fa a comprensió i expressió oral, a veure, aquí, bé, tota la qüestió de poder expressar afirmació o negació a través de la paraula o d'altres estratègies, mirar l'adult quan aquest li parla, interessar-se en el missatge en situacions espontànies, escoltar les explicacions en la realització de les propostes, fer gest per intentar donar a entendre que comprèn, utilitzar això, fotografies o dibuixos, o bé paraules escrites per fer comprendre els seus interessos, etc. Vull explicar una anècdota força interessant. Aquest nen, doncs, això, no parla, però, per exemple, no dic ja en aquest primer període, estem parlant d'això 5 anys, sinó més endavant, potser ja amb 6-7 anys, en una situació concreta en la que ell va sentir que una
diguem-ne, amb el bon sentit de la paraula, recriminació per part de la seva tutora perquè havia succeït alguna cosa a l'aula, estava molt enfadat perquè se l'havia castigat per alguna cosa, ell no estava gens d'acord, feia crits, però no podia expressar per què no estava d'acord. Però en un moment determinat, ell, en l'espai de pati, estava això molt enfadat perquè estava separat, no podia jugar amb els altres, es va ajupir i va escriure a terra mama. M-A, M-A. I ho va subratllar amb el dit, sobre la sorra del pati. I ens donava a entendre, jo això ho explicaré a casa, el que m'heu fet, però no estic gens d'acord amb el que m'heu fet. I en línia amb aquesta anècdota, una altra, encara de més complexitat, que és que si en situació d'atenció comarcal i per tant venen nens de diferents municipis de la comarca del Baix Llobregat, aquest nen va amb un autobús determinat, que té un número, i ell deia que no hi volia anar i que no hi volia anar en un moment determinat, després d'haver-hi anat durant molt de temps, i no ens enteníem per què no, i com és que no vols anar a l'autobús, feia que vinguessin a buscar-lo, i va escriure en un full 2 no, 3 sí. I això què volia dir? Que no volia anar al número 2, que volia anar a l'autocar número 3. Són anècdotes interessants. Rescato d'aquí la importància d'aquest nen per la paraula escrita. Insistir en la idea que no parli no vol dir que no es comuniqui, i ell ha anat... Ara explicaré algunes coses en relació al tema de com va apareixent la paraula escrita. En el pla individualitzat, doncs també, com us he comentat, hi ha tot un capítol sobre comprensió i expressió escrita, i en aquest sentit ens vàrem proposar com a objectius que ell pogués escriure lletres i paraules en un full per representar la realitat, o a través de l'ordinador, d'altres recursos. La pissarra digital també és un element que pot ajudar molt, que en aquests moments és molt motivador i engrescador. Interessar-se per les lletres i paraules que formen part del material escrit a l'aula, en aquest sentit tenir cartells amb les coses representades a través de la paraula escrita, no només els plafons de les activitats diàries o del dinar que hi haurà, sinó cartells, coses escrites. La paraula escrita forma part de l'aula per a aquest nen i per als altres, evidentment. Promoure també que tingués iniciativa per escriure lletres o paraules en un full, a la pissarra, etc. Paraules inventades, de fusta. Pel que fa a la interacció, bé, demostrar també poder promoure que es pogués interessar per compartir activitats, per manifestar interessos als professionals, saber esperar quan el seu torn, és un nen en aquest sentit molt invasiu, que a través d'això dels crits, dels sons, que són realment molt forts, a vegades això s'encavalca damunt del que els altres puguin estar fent o dient. Per tant, utilitzar un to de veu adequat, més baix, més normalitzat, també era un objectiu que ens vam plantejar a treballar tranquil·lament. Interessar-se per mirar contes, etc. Bé, abans d'entrar en la discussió, volia comentar-vos algunes qüestions en relació a l'ús de la paraula escrita. A partir de la incorporació en aquest grup de 5 nens, i parlo ja amb una certa dimensió de temps, en Kevin comença a participar en activitats, en jocs, on es comença a posar de manifest la capacitat de simbolització. La mare, en algunes entrevistes, comenta que és una qüestió que ella a casa ja ha observat. Coincideix el fet que nosaltres comencem a observar que comença a jugar amb jocs que suposen això, una certa capacitat de simbolització, que la família ens explica que han observat que a casa comença a jugar amb trens, amb cotxes, i que fins i tot l'han vist en alguna escena en què dona de menjar, donar de menjar, la problemàtica d'ell en el menjar, dona de menjar a algun nino, alguna nina. Llavors, en aquest punt, del seu interès i dels seus progressos, dels seus passos en relació al joc simbòlic,
coincideix amb un progrés també en la lectura i l'escriptura. Com comença la relació d'en Kevin amb l'escriptura? Comença a partir del número. Recordeu el tema d'aquell... Era un nen que ja de ben petit, era un nen molt hàbil amb les sèries numèriques. Recordo que ens va sobtar molt. Era un nen que podia escriure més enllà del 100 i nosaltres li podíem proposar jocs del tipus escriure una sèrie en la qual hi faltés algun número que ell completava amb molta facilitat, fins i tot si les sèries eren no aritmètiques, sinó geomètriques. Si hi havia, per exemple, algun criteri de dir, doncs, és una sèrie de números de 2 en 2. Un nen molt hàbil amb aquesta qüestió. Per tant, doncs, el tema del número i la sèrie és aquest primer índex que podríem situar a la base. Però el seu interès en el número té una raó de ser, i aquesta és la reflexió que hem fet nosaltres, en el sentit que el número suposa un ordre. La matemàtica és un ordre establert, el llenguatge no. En el llenguatge sempre hi ha un malentès. No té aquesta dimensió de l'ordre. I la paraula per a aquest nen és un element desordenat. I ell no utilitza la paraula. Però, progressivament, en Kevin deixa de ser un nen tancat i comença a vincular-se als altres nens, fins al punt que a l'actualitat, quan ell arriba, que pel que és la itinerància dels autocars és dels primers, per no dir el primer, ell espera que arribin els altres nens, d'alguna manera els recull en el vestíbul d'entrada i els acompanya un a un a la seva aula. Són 5, són poquets, i no entra a l'aula fins que ell no ha acompanyat, no s'ha vinculat en els altres, aquesta idea inicial de sociabilització. Ara bé, això, quan s'adona que el professional no l'entén, o ell dona per fet, o el professional li fa evident que no l'entén, ell pot escriure alguna cosa en un full. I aquest és un element important, ell utilitza aquesta estratègia. Paral·lelament, si bé durant molt de temps només accepta menjar determinats aliments, fa algun pas en aquest sentit i consent a menjar a taula amb els altres i, per tant, no menjar sol i només davant de l'ordinador. Això és només a la institució, no és encara això a casa. I, d'altra banda, també és important no plantejar segons quines qüestions en el context familiar, en el sentit que no pugui ser viscut com una dificultat, com un element que entra de forma negativa. Per tant, s'ha de ser, en aquest sentit, molt prudent en com es transmet el que a priori són progressos, guanys en el nen, perquè, segons com, puguin ser viscuts per part dels pares, de la família, en un sentit totalment contrari al que un preveu a vegades a l'hora d'exposar el que són els progressos. Ara bé, hi ha una qüestió que ens proposem i és una qüestió delicada, però alhora engrescadora. I estem aquí, perquè això és d'aquest temps, d'aquest curs. I és, si bé hi ha tots aquests interessos i aquest progrés en la comunicació escrita, en Kevin continua expressant interessos i necessitats a partir de crits, a partir de sons guturals potents. I aleshores, bé, un dels propòsits que ens plantegem és, d'una forma molt discreta, delicada, amb molta prudència, fer-li veure que no sempre l'entenem el que ens vol dir. Perquè és molt curiós, després d'un temps d'ell expressar-se d'aquesta manera, és cert, ens entenem, perquè ell pot fer alguna modulació en els sons que, per la tutora, a vegades observar una situació d'una pràctica, d'una activitat educativa en la qual aquest nen de tant en tant fa algun so, la tutora ho interpreta perfectament tot, en cada moment, és increïble. Llavors la idea és poder fer-li entendre de vegades que, i amb molta prudència, que no sempre l'entenem i que si ell ens pot dir alguna cosa. Bé, estem en aquest punt. I el llenguatge i la comunicació continua generant interrogants, perquè també és això, l'autisme genera molts interrogants. Ell segueix expressant els seus interessos, els seus sons, a través dels crits, però hi ha hagut
tot un recorregut des del primer temps fins a l'actualitat. A vegades la manera de presentar les propostes, com ens adrecem a un nen, pot ser útil. Pot ser útil en un temps, però veient i valorant per descomptat els efectes que pugui tenir això per a altres nens. I el tema que has comentat també, que em sembla important, de la triangulació, clar, per una banda sembla que no sempre és fàcil que dos professionals convergeixin en un grup, però en la mesura que això és possible, davant d'una situació de crisi, de molt malestar d'un nen, a vegades, no parlar-li directament, sinó preguntar-nos entre dos professionals què li pot estar passant a fulanet, potser té tal cosa, què et sembla, potser podríem provar d'anar a un altre lloc, o què et sembla, aquell material que li agradava, això a vegades té efectes, no dirigir-nos directament a ell. Dieu que sí, perquè teniu experiències, doncs, també? A veure, jo, clar, no conec en absolut i no vull fer pas cap valoració, simplement, i amb molta prudència ho dic, perquè una cosa que també hem comentat, no? La idea m'ha semblat que hi havia una certa circulació de professionals, ho he entès bé? Molta, dius. A vegades el context cal que estigui dotat d'una certa invariabilitat, d'un cert relaxament, en què les coses estiguin força estructurades, en què hi hagi unes persones de referència que siguin més o menys les mateixes. Sabem que això no és pas fàcil, som el col·lectiu de les persones, ens passen coses, ens posem malalts, hi ha baixes, hi ha acompanyaments familiars, etc. I hi ha una dinàmica en la institució, però en la mesura que més o menys es pugui respectar una certa constància i una certa rutina, hi ha nens que el simple fet d'obrir i tancar una porta els trenca radicalment la situació d'òsmosi que podien tenir fins a aquell moment en relació al grup i en relació a les persones que l'estan acompanyant. El simple fet d'obrir una porta. I estaríeu d'acord amb que la porta sovint s'obre massa vegades al llarg d'un matí, al llarg d'un dia. Són elements que formen part de la dinàmica de les institucions, però que em sembla que és important, no? Perquè tot aquest moviment genera sovint un trencament, no? De coses que a vegades poden estar aguantades simplement per fils, no? I després el que deies tu, no? Qui té d'alguna manera la responsabilitat, m'ha semblat que deies, no? Això també és important, no? Una persona de referència, que és la que comenta que el cas d'un nen que realment estava molt aïllat, en una situació, diguem-ne, molt en línia amb el que jo comentava, de coses molt properes, no? El sentit d'això de l'aïllament, i que va haver-hi una aposta conjunta per part d'EAP, CEDIAP i la tutora de l'escola Bressol, en el sentit d'una escolarització en termes de context ordinari, i que a aquest nen li ha anat bé, que hi ha hagut canvis i que es pretén una continuïtat dins del context ordinari. En aquest sentit, crec que he comentat al començament que el recorregut escolar per als nens amb autisme poden ser diversos i que pot haver-hi nens que facin un recorregut en termes d'escola ordinària. A veure, diguem-ho tot, molt probablement és més viable això en l'etapa infantil, fins i tot en la primària. Després les coses són més complexes. No dic ara els casos d'Asperger, en el qual segur que coneixeu casos de nois que han fet un itinerari dins de l'escolaritat ordinària i després una formació postobligatòria en termes de cicle formatiu, de grau mig, superior o formacions a altres nivells. Quan parlem de nens severament afectats, sí, el context de l'etapa infantil i potser de la primària possibilitaria el propi lloc de les UCEs, no? Cada cas és diferent en aquest sentit. Cal prendre decisions, en la línia que tu deies, qui pren aquestes decisions i bé, que són decisions, d'altra banda, reversibles, no vol dir que siguin per sempre, sinó que en cada moment s'ha de poder ajustar la resposta global a les necessitats que pugui presentar un nen amb autisme. Jo he fet referència en algun moment, però potser no hi he fet prou èmfasi. És fonamental que el treball amb un nen amb autisme vagi acompanyat del treball amb els pares. El treball amb els pares s'ha d'encetar ja des del primer moment que un nen entra en una institució, escola ordinària, UCE, centre específic, el CEDIAP, etc. És iniciar una conversa amb ells a partir de la qual es pot anar construint idees al voltant d'aquell nen.
Primera, perquè pels pares pugui ser de benestant, la possibilitat de tenir un espai de conversa amb un o més professionals d'aquella institució, d'aquell servei, i per una altra, pel que és de la banda dels propis professionals, escoltar el relat, el que van aportant els pares sobre aquell nen, aquella nena, és fonamental també per poder entendre i acompanyar-lo en el dia a dia. Podem utilitzar, d'acord, estratègies del tipus l'agenda, amb els comentaris diaris, però cal convocar els pares a una conversa que s'allargarà durant tot el temps d'estada d'aquell nen a la institució. És del tot fonamental. És evident que hi ha pares més col·laboradors, altres que és més difícil que se'ls pugui convocar, però també hi ha alguna cosa que és del cantó dels professionals en poder apostar per aquest treball amb les famílies.